tema sigue en Castelló, en Rubén Martínez Dalmau, el candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana de Podem, per a conèixer la nostra ciutat, per a conèixer les seues problemàtiques i per a anar recollint propostes de la societat civil per a aquest programa de govern que posarem en marxa a partir de maig de 2019. Estamos aquí en Castelló, hemos hablado con las compañeras y los compañeros de Comisiones Obreras sobre la situación del sector del azulejo. Una de las cosas más interesantes que hemos hecho hoy aquí en Castelló es reunirnos con las mujeres que se dedican al cuidado de las personas en los hogares. Y aquí está Rosa, está Ninsa, está Azucena, y nos van a comentar cuál es su situación y qué elementos creen que podrían mejorar su trabajo. Per tant, per nosaltres és una prioritat el fet de protegir els vostres drets i buscar les millors solucions que puguem trobar per a dignificar el vostre treball. I en aquest cas, per exemple, en Castelló, vosaltres sou fonamentals, no? Vosaltres sou part d'un sector agrari estratègic en Castelló, no només en Castelló, en tot el País Valencià, de fet. El camp és molt important, les condicions de les treballadores i els treballadors per a nosaltres és molt important. Nosaltres hem nascut justament per a defensar els drets de la gent que està en situacions de major vulnerabilitat i, per tant, sou molt importants per a nosaltres.